l'havíem vist entrenar, l'havíem vist jugar amb el juvenil i creiem que ens podia portar coses a nosaltres i així va ser, no? Nosaltres en aquell moment estàvem passant dificultats perquè la tercera divisió és una categoria complicada, perquè érem nanos molt joves i ja et dic, era un any que la categoria era forta i ell doncs, va venir, ens va portar aire fresc i la veritat ens va ajudar molt com a equip i individualment. Un gol amb el juvenil B, 21 gols amb el juvenil A, 5 gols amb el Barça C en 8 partits jugats i 5 partits disputats amb el Barça B. Aquest va ser el balanç de Leo. Pujava i baixava d'equip sense dir ni piu. Sens dubte, un exemple per a tots. Jo crec que li agrada tant el futbol que era difícil que ell tingués un no per ningú. A més, recordo que inclús ell se n'anava a vegades doncs, amb els seus companys, que eren els del juvenil B, quan hi havia partits, quan ell no jugava amb altres equips que no coincidien horaris, se n'anava i estava a les xerrades del juvenil B, o sigui que era una persona identificada molt amb el club, amb el futbol i que li agrada molt el futbol i això doncs, també ha fet que sigui el gran jugador que és. Aquell any, el Barça C ocupava la part baixa de la classificació, fins que va arribar Messi per reactivar-lo. Jo diria que tenia una marxa més, no? Que anava... O sigui, si hi havia com a màxim la quinta, doncs ell podia posar la sexta. I això feia doncs, que a vegades doncs, fos imparable. I a nosaltres ens va ajudar molt en el sentit aquest de que teníem doncs, un jugador que podia ser determinant i ho va ser-ho durant els, crec que va estar amb nosaltres 8 o 9 partits que va estar amb nosaltres, no? Que ens va donar un plus i això va fer que, bueno, evidentment que ell sol no hagués pogut fer res, però que també els seus companys, amb l'ajuda d'ells, doncs, el nano se sentís fort, se sentís protegit i ens aportés doncs, aquest plus que ens va donar doncs, més estabilitat a l'equip. Van ser pocs partits perquè Pere Gratacós també el volia al seu equip. Messi només tenia 16 anys, però a ningú li importava l'edat. Vaig veure que era un jugador extraordinari, excel·lent, que feia les coses molt fàcil. Les coses difícils vaig veure que les feia fàcils, que això és les coses, els talents. Els talents són aquestes persones diferents que fan les coses difícils fàcils. I ell ho feia, i a més reiterativament, no allò que li havia sortit per sort, sinó que va fer-ho i em va agradar, vaig estar precisament seguint-el molt més rato del que hagués volgut, perquè estàvem preparant, en aquest cas els ajudants, el terreny de joc per poder entrenar, i va estar sensacional, i quan l'Arseni m'ha dit, Pere, tens raó, aquest jugador ha d'estar amb nosaltres perquè fa virgueries, i em van decidir veure quina seria la seva planificació per poder arribar a nosaltres el més aviat possible. Dit i fet, Messi va començar a entrenar amb el Barça B. Se li va preparar un pla especial perquè pogués jugar amb un mínim de garanties. Físicament no aportava res nou, era un jugador petitet, escanyolit, vull dir, li faltava encara desenvolupar molt, sobretot el tema de les cames, perquè treballava molt la potència i la velocitat. Era una persona que havia treballat encara també la resistència, era normal, però era una persona que quan tenia la pilota als peus ens aportava una competitivitat dins l'equip tremenda. I no era el mateix la pilota quan la tenia Messi que quan la tenien altres jugadors. I això feia que els mateixos jugadors del meu equip, en aquest cas del Barça B, quan veien aquest jugador que tenia 16 anys, pràcticament tenia 16 anys, que feia aquestes coses, doncs ells volguessin imitar-lo moltes coses. I això va crear molta competència dins l'equip, va ser positiu. Després de treballar de valent, sobretot l'aspecte físic, l'argentí semblava preparat per debutar amb el B. Però abans d'aquest debut amb el filial, el destí li tenia preparada una sorpresa. Dimarts estàvem a baix amb en Ferran Reja, perquè ens reuníem cada dimarts, pràcticament dimarts, dimecres, parlàvem una mica del futbol base, de quin era l'equip, dels possibles jugadors, i recordo que aquella setmana nosaltres teníem partit a Novelda. Havíem d'anar a jugar a Novelda, partit de competició, i el primer equip havia de fer la inauguració de l'estadi de Santes del Loporto, i em diu, Pere, ho sento molt, però aquest cap de setmana tinc aquest partit i necessitaria alguns jugadors. I bé, doncs mira, per aquesta posició pots agafar aquest, per aquesta pots agafar aquest, i quan acaba dic, bé, hi ha dos jugadors que estan entrenant a nosaltres, que és l'Oriol i el Leo Messi, i també crec que seria bo que te'ls emportessis. I em diu l'Oriol i el Messi, dic, sí, porta'ls estigues a nosaltres, diu, quina posició juga? Dic, mira, el Messi està jugant qualsevol posició del camp, dic, i a partir d'aquí, doncs, la setmana que ve, quan ens tornem a reunir, en parlem a veure com t'ha anat. Diu, vale, perfecte, ja me sembla correcte. Diu, ja en parlarem. Nosaltres vam anar a jugar a Novelda, vàrem empatar 2-2, recordo, i ells varen jugar que van perdre 2-0.
ens trobem el dimarts, parlem de com havien anat les coses, el nostre equip, el seu equip, i al final parlàvem del Barça i no queia res, i al final dic, bé, dic, míster, dic, i el Leo què? Diu, el Leo què? Dic, i en Messi què? Diu, diu, mira, Pere, un jugador que en 16 minuts, diu, perquè només va jugar 16 minuts, surti al camp, li facin un penal, li crea una situació de gol clara i sigui el millor jugador, vol dir que aquest jugador estàs per nosaltres. A mí me lo dijo mi padre el jueves de la noche. Le había avisado Colomé a él que a lo mejor me subían, me llevaban a Porto, pero aún no era seguro. Y después le avisaron que le confirmó que ya era seguro y él me avisó el jueves de la noche. Yo no le dije nada a nadie, ellos se enteraron después cuando lo vieron en el periódico, pero yo no le conté nada a nadie. No esperaba una cosa así, pero bueno, se dio y lo pude disfrutar. Ya se me cumplió mi sueño, espero que más adelante pueda seguir jugando en el primer equipo. A partir d'aquell dia, Messi va començar a entrenar un dia a la setmana amb el primer equip. Després en van ser 2, més endavant 3, i al final resulta que entrenava més dies amb el primer equip que amb el filial. Això sí, els caps de setmana jugava amb el Barça B. I li dic, doncs mira, diumenge, això era dimarts, i dic, diumenge jugaràs. I es va quedar una mica aturat, no? Diu, míster, ja voy a jugar. Digo, sí, jugaràs diumenge. Dic, i tranquil, no et preocupis. Dic, tu has de jugar com estàs entrenant ara. Ara crec que ja estàs al nivell com et veig entrenar, al mateix nivell dels altres jugadors, físics sobretot, que és el nivell que me provocava més, perquè l'altre sé que està superior, i a partir d'aquí tu jugues i a veure què passa. I dic, i no et preocupis. I vaig dir, no et preocupis. Dic, tu jugues el primer partit, i no et preocupis res més que de jugar a pilota, i de jugar i disfrutar. Que jugues bé? Perfecte. Que no jugues bé? Cap problema. El diumenge torna a jugar. El segon diumenge torna a jugar. El segon diumenge tornarà a jugar i de la mateixa manera. Perfectament, juga i disfruta. Que no jugues bé? No passa res. Tornarà a jugar el tercer diumenge. I així fins a 4 diumenges. A partir del quart diumenge. Nosaltres, si no hem vist que hi ha una progressió del primer diumenge al quart diumenge, tornaràs a la tercera divisió. I si a partir del quart diumenge tu hem vist que has fet aquesta progressió de qualitat, seguiràs amb nosaltres. Bé, primer partit no marca, segon partit no marca, tercer partit no marca, un jugador que estava habituat amb les seves categories a jugar, passejar-se i marcar de 3, 4, 2, 5 gols cada partit, i això li creava una mica d'angoixa. I el quart partit, recordo, va jugar, va ser el millor de l'equip, va marcar un gol, i com va acabar ens vàrem abraçar, perquè ja només mirant-nos ens vàrem entendre que ell es quedaria amb el Barça B. I Messi va fer amb el B el mateix que havia fet abans amb el C, i anteriorment amb el juvenil A i el B, i el cadet A i el cadet B, i en els seus 2 partits amb l'infantil B. En definitiva, allò que ja apuntava a l'Argentina. Bueno, yo creo que Leo, los que lo hemos visto en el fútbol base, es el mismo jugador que el que está en el primer equipo. Evidentemente ha evolucionado, tanto físicamente como tácticamente y algo de técnica, pero el prototipo de jugador o las jugadas que él hacía, que hace ahora en el primer equipo, es la que realizaba en el fútbol base. O sea, muy dinámico, muy participativo, con mucho desborde. L'escola i l'estil del Barça l'han ajudat a convertir-se en el millor jugador del món. Els companys, els tècnics, el club, la ciutat, la família, tot l'entorn de Messi l'ha impregnat de la filosofia Barça. Però ell, als 13 anys, ja va començar a injectar-se l'ADN blaugrana. Recuerda mi nombre, Leo Messi. Pots estar tranquil, Leo. El teu nom ningú l'oblidarà mai. Ja forma part de la història del Barça i del futbol mundial. I hear the things you say. I read your mind and I understand. Maybe the plans we made somehow got off the track. Maybe so, or we just forgot to plan. If it's true, I don't mind. There's a million other things that keep me up at night.